Al nostre Institut Torrevicenç, la tutoria i l'orientació són els nostres eixos vertebradors. Tenim especial cura de l'acompanyament de l'alumnat des d'abans d'inici de curs, amb les reunions amb les famílies i amb el seguiment individual i personalitzat de cadascú. Atenem les seves necessitats de nens i nenes, acollint i orientant durant el curs i durant totes les etapes educatives. Les activitats que realitzen formen part del seu creixement personal i integral i els hi donem eines i desenvolupem habilitats per anar per la vida. Núria, Àlex, com a alumnes de primer d'ESO, què us sembla la tutoria? Soc la Núria de primer d'ESO i us explicaré el que fem a tutoria. Fem activitats que ens ajuden a ser millors persones i a entendre millor què ens passa. Hem parlat del Dia de la Pau i No Violència fent un gran mural entre tota la classe i escoltant cançons. També fem activitats que ens ajuden que aprenem a moure'ns per les xarxes socials, a millorar la convivència entre tots i a gestionar millor el que ens passa. Hola, sóc l'Àlex. A mi de la tutoria també m'agrada que fem sortides per passar una bona estona tots junts. La primera sortida va ser a la mitjana i ens ho vam passar molt bé. Aquest any no n'hem pogut fer moltes, però esperem amb molta il·lusió que n'hi puguem fer moltes més. El nostre Institut Torrevicenç va ser el primer en implantar el projecte de tutoria entre iguals, el nostre projecte TEI. Consisteix en que l'alumnat de tercer són tutors des de primer d'ESO. Aquest projecte afavoreix la integració del nou alumnat, així com la millora de la convivència al centre. Si us ha agradat el que us hem explicat, us esperem a Torrevicenç!